El curs ha començat amb normalitat, amb un total de 5.000 alumnes infantil i primària i uns 2.000 de secundària. Des de l'espai familiar hi han participat un total de 167 nadons. Durant el període d'estiu hi ha una inversió important en el manteniment dels centres educatius. Hem pintat més de 50 aules, s'han fet valles perimetrals, també algunes escoles s'han arranjat perquè hi havia alguns desperfectes o s'han anat millorant. Es milloren els patis amb les sorreres i es repinten totes les pistes esportives de dins dels patis de les escoles i aquest any hi ha una aposta important per la secundària postobligatòria, per aquests joves que el que volem empènyer és que trobin el seu camí formatiu, en què s'oferiran unes formacions de certificats professionals per a aquests joves. Enguany la novetat és que tenim un grup més d'estètica i perruqueria. Estem aquí a les instal·lacions de l'AICO perquè hi ha l'aposta d'aquest PFI tan manipulatiu de manteniment aigua, llum i gas. Estem molt contents d'aquests acompanyaments i d'aquestes sortides també tant laborals com professionals que anem donant als joves de la ciutat.